Son las 11, las 10 en Canarias. Estás escuchando Radio 3. Bon dia, són les 11 del matí. Ahir va ser un... Em vaig donar un... com dir-los? Un bany de... de familiaritat, de bonhomia, d'adolescència, de... O sigui, en fi, vaig veure dues, la segona i la tercera pel·lícula de Valeria Bruni Tedeschi, que li fan un cicle a la Filmoteca de Catalunya, que són actrius, i un castell a Itàlia, 2007-2013, respectivament, i on ella és actriu, en diferents moments, ella juga sempre molt amb la seva pròpia cosa autobiogràfica. Per tant, agafa aquesta etapa que més veig, és la que ella va estar uns 10 anys o més sortint amb Louis Garrel, fill de Philippe Garrel i net de Maurice Garrel. I volia ser mare, ja l'estava agafant una mica, com a dir-los, una mica gran, estava ja als 40, 40, ¿sabes lo que te quiero decir? O sigui, sí, estava ja així. Veus, exacte, mira com jo l'ho notava en la pròpia pel·lícula. Anar a Wikipedia, que és el que acabo de fer ara, no sé si ho heu vist, em confirma que la... El Louis Garrel va estar junts entre 2007 i 2012. Les pel·lícules són, ja us he dit, actrius 2007 i l'altra 2013. Per tant, una és quan estaven junts i l'altra quan no. Són, per tant, van juntes i lo fort, que hi ha un pla final, ella nedant amb un riu i es queda en pausa. I el Louis Garrel saltant, quan tal, que es queda en pausa, per tant, que les veus clarament... Bueno, com dir-los? Dos cara de la misma monedas. Són pel·lícules... divertides, dramàtiques. La mare d'ella, que és una actriu italiana també, bueno, ja sabeu que ella són de família nobiliària, tenen un castell a Torino, molt a prop de Torino, la seva germana és Carla Bruni, a la seva primera pel·lícula de Più difficile per un camello, ho fa d'ella, de la gent de la Carla Bruni, ho fa precisament Chiara Mastroianni, que també és hija de dos, imagínate, Catherine Deneuve, Marcello Mastroianni, no te digo más, no te digo menos. Y de vos, es como que siempre va pisando los mismos suelos, o las mismas ideas. Y siempre bien, siempre bien. Mira, me acuerdo a Francesc Talavera, se va a decir, pues no te gustará mucho la segunda, me fascinó. Bueno, en fin, que yo solo decirles que si tienen la oportunidad de verlas, no dejen pasar la oportunidad, porque ella muy sincera, con, no sé, yo a mí la Valeria, yo soy fan. Yo soy fan. Y no flan, porque soy un tipo de fan, no que se viene abajo, soy un flan que me gustas, me gusta... aquí estamos, pues nada, 47, The Order, and I'm writing poem. 47. The one I worship has more soul than other folks. Much funnier, I should like to say. To be accurate, should not the poet have written than any I have met so far? Pues así, fuerte, estamos llegando al final. 47, Oden, traducido por Javier Marías, as you know.
47. Aquel que yo idolatro tiene más alma que la de más gente. Mucho más graciosa, me gustaría decir. Para ser precisos, no debería haber escrito el poema que nadie que yo haya conocido hasta ahora. Hoy haremos iconografía, dos asignaturas. No, porque yo aún no sé si me he matriculado, mañana sabré si me podré matricular. Yo tengo misterios. Y aquí iré contando, pero sean dignos y benignos human beings, quiéranse mucho, le une a los otros, le otro, le une entre otros y tal. Y hasta mañana a las 8:30, y muchos besos a todos, a Mati y a Michi y May. Y la vida es bella, sí, intenta verla así, porque si tú te esfuerzas puedes llegar a verla muy bella. Besos mil y agua mil al abrir, y ahora que llueva, por favor, chao.